Volkswagen. Das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Claro que sí, home. Este és el concurs per a saber coses de la Safor, les tradicions, la cultura, passar un bon rato així en el programa. Xe, primer que res, arrenquem en este programa la segona temporada, i tu que saps, gràcies a que tenim un equipasso, però equipasso, vull de veres, donar-les gràcies a tot l'equip que va fer possible una final de la primera temporada. Colta, fantàstic, històric, memorable. Però, en fi, tot no... Perfecte, vaig dir tot meravellós, tot molt bé i tal i qual, però m'ho vam enganyar d'una coseta. I, en fi, fent justícia, que és el que s'ha de fer, com diuen en els diaris o en els llibres, fer de rates, i quan ens enganyem, doncs ho diguem, i de categoria. Què va passar? Que tenim un marcador d'última hora digitalitzat, que és el que compta un ordenador simultàneo, que va comptant el que és el que són els punts. Es va enganyar, la informàtica. No sé, ho sap això, tia Maria, que això la informàtica, igual un dia va, que un altre dia no va, això mos va passar. Què va passar? L'ordenador va dir, plam, que havien guanyat l'equip de Moros i Cristians de Ròtova. I n'hi havia un empat. Xe, me catxo la mar serena. Ahir en aquest moment no ho vam poder resoldre, però què ens hem dit? Home, no pot ser, si és que n'hi hagués un empat, ara què fem? Tornem a fer la final, hem dit, no, anem a arreglar-ho. En el tema de regals ja està arreglat. Però què vos pareixeria que els finalistes, bueno, el finalista que no va... Bueno, que era com si hagués guanyat, però al final no va guanyar, començaren el primer programa. Sí, que bona idea, dit i fet. I qui són ells? Bueno, estan fent història, i ni tu què saps. La germandat de Sant Pere Apòstol de Gandia, ladies and gentlemen, en tots vosaltres. I aquesta samarreta, me podeu fer altra volta el gag de la idea de l'altre dia? Mireu quina samarreta amb motiu de la final, que ha sigut el programa més vist de la temporada. Ha hagut un escàndalo a la final, ja ho vàrem fer, però davant de l'èxit de públic que heu tingut, podíeu tornar a fer-ho, mireu quines samarretes. I tu què saps, ja fa? Més que tu? Més que tu, mucho ahí. Xe, xicons, Vicent Giner, José Manuel Montagut i Ximo Lasso, tocayo. D'entrada, les nostres disculpes. La informàtica, ja sabeu el que passa, que l'ordenador no va sumar bé. Total, que en compte d'haver guanyat per un punt, que la cosa estava molt apretada, l'equip de Ròtova, de Monos i Cristians, sou dos guanyadors, en realitat. Què vos anava dient el personal, pel poble, mentre anàveu pa que sí, pa que allà, i on t'anava? Xe, t'he vist en el programa. Que llàstima, ja, que llàstima, no? De llàstima res, de llàstima res. Venim a tornar-vos, no ho volem. No ho voleu. I missatge, pas de Ròtova. Que sapiau que no vau guanyar, que vau empatar. Ojo al dato. Bueno, ho farem molt bé, la veritat, de l'equip de Ròtova, però, efectivament, que sapigueu que els guanyadors de la primera edició de I tu que saps, sou els dos equips. Ja dic que en el tema del regal s'està arreglat. Es trobo que puc anar ahir a replegar lo de finalista. Lo de finalista. Vale, molt bé, vaig per callar. Sí, pues això me ho queda. I en compte de finalista, hauria de dir doble campió o algo, tindré que dir. Correcte. Bueno, disculpeu-nos, errores de la informàtica. I així esteu benvinguts una volta més. Que ja en són tres, heu fet història, esteu fent història, ni tu que saps, ningú equip, clar, finalista no ho vol, finalista no ho vol, així posarem guanyador, i enseguida ho posarem. Bueno, molt bé, i contra qui s'enfronten? Arrenquem, per tant, esta segona temporada,
Va fer una miqueta més curtiu, esta temporada. No ho notareu. Hem llevat alguna pregunteta, bueno, una miqueta més curtet, així no tindrà més ritme. Què anava a dir-vos jo? Sant Pere Apòstol de Gandia, teniu la seu ahí en l'Escola Pia? Sí, senyor. Què? Ni fet aposta. Perquè per al primer programa que hem convocat els fallers de l'Escola Pia. Meravellós! Un veïnat fantàstic. Veïns de barriada, en bon rotllo, m'imagine, no? En els Setmana Santeros, hi ha bon feeling i tot això. Bé, tot bé. A falta sempre com el problemeta és el pollastre. El pollastre com? Miquel? El que li canta a Sant Pere. El que li canta a Sant Pere. Home, segur que heu conegut a Miquel Pérez, en fi, periodista conegut i reconegut. I també faller a Manta, perquè pocs hi haurà en Gandia més, igual pot ser, però més fallers que tu, Miquel. I Setmana Santer, que també estic fitxats. Ah, també? Sí, sí, també estic fitxats. I pegues a tot, este home. Això és tremendo. Portes bona companyia, Miquel Pérez, que és Maure Albinyana. Mireu-la, que estupenda. Tots recordem, fallera major de Gandia l'any 2010, va ser això, no? Sí. Maure. I què? I tu, a la marxa? Continua sent fallera de peu, a tope, no? Implicant-te a tope en la falla. Estos Setmanes Santeros són de veres bons veïns i això, hi ha bon rotllo, en sèrio? Sí, sí, que sí? Sí? Miquel me fie lo que me fie, però de tu sí. Sí? Bon feeling, sí senyora. I ha vingut Carlos Català, s'ha escapat des New York Yankees, està jugant el segon draft de la tercera temporada i pim-pam, en un descans que ha tingut, i pa, vaig a... i tu què saps? Tu quina marxa portes, Català? Pues a passar-ho bé i gaudir un rato de la vesprà. De categoria. Mira, Miquel i jo estàvem recordant que ens hem criat així en Ràdio Gandia en els temps del gran Antonio Capó, enviem, en fi, records, clar que sí, per a tota la família, i teníem el monyo, no teníem tanta cana com ara, però és que tu te les has posat, punyetero, tu tens 4 dies, ja, no? I t'has posat les cares, ja t'arribarà, no? Enveja, vos tenia enveja. Sí, molt, el meu són metges. Ah, te fas metges blanques. Te queden molt bé. A mi me diu, ai, te da mucha luz a la cara. Dic, poca, bé, igual te... Ara estàs al dure i no passarem a fer metges. Hola, che, Miquel, sort que aguantem el minyó, que això sí, també sí, està molt que bé. Dure. Que no tot... Exacte, i que mos dure molt. Bueno, xicons, ja sabeu com funciona la cosa, així que arrenquem. Va, les primeres preguntes, hem reduït la tongaeta de preguntes, vale? En compte de dos tongaes de 10, serà una de 6 i ximpum, vale? Molt bé, preguntes per a Sant Pere Apòstol de Gandia, va la primera i diu... Quina categoria, a banda de molta categoria té, però quina categoria té el concurs de fotografia de la Setmana Santa de Gandia? Temps. Té molta categoria, però és categoria, com en el futbol, pots dir que siga, no sé si dir, en fi, regional... Nacional. Nacional. És a nivell nacional. És a nivell nacional, per tant serà concurs... Nacional de fotografia. Setmana Santa de Gandia. Efectivament, correcte. Sí, senyor, és nacional. Molt bé. Categoria i molt. Digue'm que sí. A veure si reconegueu esta xicota. Sabeu qui és? Sí, home. Sí? Qui és? Què ho digueu? La nova padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat de Gandia, clar. Vale, ja has respost la pregunta. No, encara no, encara no, encara no, encara no. Maite Vidal, anomenada efectivament padrina de la Setmana Santa de Gandia, però 2015, de quina germandat? Temps. Del Sant Sopar Vivent. Ting dong, sí senyor, del Sant Sopar Vivent. Molt bé. Ves per a Maite, segur que ho va fer-ho de categoria, i per a la família. Sí, sí, sí. Tercera pregunta. Sabríeu nomenar una almenys de les dues bandes de cornetes i tambors que participaren en el passat 9 d'octubre al Festival de Bandes de Tambors i Cornetes Temps. En una que nomeneu... Sí, la de l'Axeamo de Gandia. I la de l'Axeamo de Gandia. De Gandia. Raval. I la de Pego també. La Pietat. I la de Pego? Pego també. Pego també. Pego, Benidorm. També va vindre la banda de tambors de Benidorm. Els Graueros no anaren? És el Grau. La Mare de Déu Blanqueta del Grau. La Mare de Déu Blanqueta del Grau. Vale, resposta completa, resposta com a... Molt bé, ja ven dos, i un nomenat quatre. Ah, parlàvem de les d'ací de casa. Ah, de les de casa. Per això, efectivament, Mare de Déu Blanqueta del Grau de Gandia i Axeomo del Raval. Muy bien, muy bien, muy bien. Vegeu esta imatge, a veure, segur que la... Bueno, reconeguem... gandians i, en fi, forasters, i tots els saforencs. Estem parlant de la porta principal, de la insigne col·legiata, i és la que dona, efectivament, a la part que dona a la plaça Major. Però, com s'anomena
temps. Mira, me val. El nom podríem dir més religiós, per dir-ho així d'alguna manera. El que vulguis. O el popular. Es teniu els dos? Perfecte. És la porta de Santa Maria. O... La... Ah, com diu... La porta de Santa Maria. La porta de Santa Maria o la porta... Gòtica. Gòtica del... Mercat. També es coneix com la porta del mercat. L'antic mercat. Molt bé. Un gòtic és realment esplèndid. Un gran exemplar gòtic. La porta principal de la Col·legiata de Gandia. Bien. Porta de Santa Maria. Bien. Porta del mercat. Muy bien. A veure, quin és el nom complet? Esta no la sabran, a veure. Quin és el nom? Després vindran les preguntes de la Safor, no se fareu tantes xulitos, però de moment, com va de lo seu, la Setmana Santera... L'hem sobrat. Nom complet de la Germandat de la Flagelació. Temps. Amigo. Espera, que els he pillat. Germandat de Jesús lligat a la columna en la seva flagelació. Sí. Amic Jesús. Efectivament. Resposta correcta. Bé, si estem veient precisament una imatge, una fotografia. Correcte. Germandat de la flagelació de Jesús lligat a la columna. Què més has dit? No, t'ha invertit els termes. Ah. Germandat de Jesús lligat a la columna en la flagelació. En la flagelació. Ah, correcte, val. Pensava que ho havies fet encara més llarg. Sabeu, pregunta d'ermites, boniques ermites que tenen a la Safor, però en Gandia, ojo, Gandia i Terme, eh? Lo digo para que se sepa. Terme de Gandia? Sí, Terme de Gandia, Gandia i el seu Terme de Gandia. Quantes ermites hi ha en ús a Gandia? Temps. Si les nomeneu ja, va... La de Santana... Però en ús religiós o en ús de lo que siga? Home, què fas en la Baixa del Sant? En ús de... Home, ús. Ús vol dir que... No sé com dir-se. Quin ús se li dona a una ermita? No, però la gasten. Ús global? Per motius culturals i això... Ús global. Sabria dir quins altres usos que poden fer d'una ermita. Bueno, bé. Ah, també se pot cantar en l'ermita? Sí. Ah, un cor pot cantar en una ermita. I també se consideraria un ús vigent. Molt bé. No és que tenim un... Jo parlo en l'ordre nou. A veure, digueu-me, s'ha acabat el temps, ja ha sobrat. A veure, la de... No, anem a veure. Quantes... Un número, i després raoneu el per què. Quantes serien? No, però ara no. Jo diria dos. Jo diria tres. Pues digues. Pues tres? Simo. Són dos. Has fet deixar-li la veu a José Manuel. Tres, correcte. Són tres, és correcte, és correcte. Santa Anna l'anomenàvem, efectivament, Mar Xuquera i Sant Antoni Santa Bàrbara. Vale? Correcte? Eren els tres que pensava? Sí. Vale, molt bé. Pleno, 6 de 6, és correcte? Sí, pleno, 6 de 6. Efectivament, en la primera... Tongaeta de preguntes, que sempre és un poc la correcte clink, funciona la informàtica, sí, sencilla blanc, apareix un rètol fantàstic, molt bé. Sis, a veure, ara la falla de la plaça Escola Espies, que heu de combatre en estos tremendos finalistes. Què finalistes? Guanyadors, exaequo. Anem a cremar-lo de finalistes. Quin acte, primera pregunta, primera de sis, quin acte recentment celebrat ha encetat gran polèmica per no assistir les falleres majors. Què ha passat? Què ha passat? Que mos han quedat amb la mòbia Pinet. Com? En la cara allà avall i el moño fet. O sigui, els actes institucionals del 9 d'octubre. Actes institucionals, sí senyor, del 9 d'octubre, bendit Miquel, i ens hem quedat amb la mòbia Pinet, no assistirem les falleres majors. Bueno, no vaig entrar jo en la polèmica, la deixem ahí servida, i que s'arregli quan tantes, perquè jo crec que això tampoc no es porta a ningú puesto bo. Ja està arreglat això, per l'any que ve. Avui mateix s'ha arreglat? Ah, molt bé, celebre. I l'arreglo quin és? No me ne hallo. No me ne hallo, o sigui, l'any que ve no aniran tampoc. I ens anirem a quedar amb la novia de Vinet. Déu provirà. Muy bien. Segona pregunta, com s'anomena la mostra de teatre que enfronta diferents companyies relacionades en comissions falleres de Gandia? Se coneix com... Ligorio Ferrer. Ligorio Ding-Dong Ferrer, efectivament. Mostra de teatre, Ligorio Ferrer, que enguany celebra la seva edició número... Estava de nota, eh? Ai, un moment.
La farem un altre dia, la pregunta aquesta. No contesteu, la farem un altre dia. Ah, per cert, també una cosa xula, que si voleu participar des de casa, està molt bé, jugueu i de categoria, i si rigueu un rato, i de meravella. Però voleu fer alguna pregunteta? Envieu-vos alguna pregunta. Sí, Ximo, per què no preguntes? Ja en el terme, ja en la comarca, esta cosa o altra, me l'envieu. A on? Tens que tindre ordenat. Els motos són molt de la informàtica, tens que anar molt de la informàtica i és i tu què saps? I, en mi llatina, i tu què saps? @telesatsafor.com. Val? Tenim una pregunteta i si no direm, i esta pregunteta me l'ha enviat Toni de Rotterdam. Això també quedaria bonico, no? Bueno, si voleu. Molt bé, quin regidor, tercera pregunta de l'Ajuntament de Gandia, està més present al món de les falles i per què? Temps. Vicent Gregori? No. Jesús García. Jesús García. I Sant Eixomenet. Jesús. Digueu que... Jesús García. I per què? Perquè ha estat més anys, és el regidor que ha estat president de la Federació de Fallers i molts anys faller des de l'executiva, ah, de Vinyol... No, no, hi ha una cosa. Quin regidor de l'Ajuntament... A veure, la pregunta seria. Quin regidor de l'Ajuntament de Gandia actual... No, actual és. Quin regidor del govern o de l'oposició? Val, quin regidor del govern actual està més present al món de les falles? Vicent Gregori. Correcte, molt bé. Regidor de... Cultura. Ens veiem en una imatge. Molt ben acompanyat, efectivament. Bé, quarta pregunta. A quin antic president de la Junta Local Fallera de Gandia es ret homenatge en el concurs de cartells de les falles que porta el seu nom? Temps. Tomàs Femenià. Caram, és que això... Esta fase tenim que donar-la ja per passar en 6 punts ja directament. Efectivament, eh? Gran Tomàs Femenià, molt bé. Sí, senyor, sí, senyor. La número 5. A veure esta imatge. Mira quina criatura, serà bonico, això. Mira quina tendror. Qui és? La fallera major infantil, del 2015. Claudia Gasque Peiró. Claudia Gasque i Peiró, fallera major infantil de 2015. De quina comissió tem? Roig de Corella. Roig de Corella. Roig de Corella és Roig de Corella? No té ninguna... No és Roig de Corella... No, no, només... no és Roig. Roig. Roig de Corella, perdó. Roig. Roig de Corella. Roig de Corella. Però no té ninguna afegitó més, Roig de Corella. Ni hospital ni res. Perfecte, ni ninguna afegitó, ningun altre carrer. Roig de Corella. Què diu? No sé què me diu l'ordenador, a voltes parla. Com l'ordenador és de 2001, HAL, de quant en quant no sé què vol dir-me. No sé què vol dir-me. Roig de Corella, efectivament, sí senyor. La número 6. Ara sé el que vols dir-me. Quantes estàtues... Sí. Muy bien. L'ordenador, això és una meravella. Informàtica és barba. Quantes estàtues de la família Borja trobem a la plaça de les Escoles Pies de Gandia? Temps, ja si digueu quins són els personatges, ja és... Pague, com no. Una menys del número de la pregunta. Una menys del número de la teva, vas complicar-me la vida. Entonces, si és la pregunta 6, la resposta són... 5. Sabeu quins? Els recordaríem, així, entre sí. Tots? A veure. Francesc de Borja. Vale. Lucrecia Borja. Vale. Calixte III. Vale. L'altre papa. L'altre papa. Alexandre VI. Muy bien. I mos quedaria César. César i Borja, certamente. Sí, senyor, molt bé. Sí. Borja, efectivament, de la plaça de l'Escola Pia. Efectivament, 6x6. Esta primera, això és de... Com diuen en el futbol, d'anar calfant. Pim, pam, pim, pam. Efectivament. Però anem a la segona ronda de preguntes. En esta segona temporada, vols que fem la panadinha, Estrugo? Estrugo vol que fem la panadinha? Fem la panadinha. Següent ronda, mestre. Tira-li. I per arrencar esta segona tongadeta de preguntes... Vosaltres feu el que vulgueu, sempre vos dic el mateix. Però si tens que arreglar el cotxe, home, vés-te'n a piles. A Turauto, claramente. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Y los amigos de Turauto en piles patrocinen esta primera pregunta que han de responder a los semanas anteros de San Pere. Y a rebote, ¿eh? En este sí a rebote, sin que ojo al tanto. Diu, quants quilòmetres està sempre va de piles... Clar, Turauto està en piles, de piles a... Està sempre baixina, sempre baixina. Quants quilòmetres hi ha de piles a... A Gandia,
Ananta, això sí. No, diu, no, perquè jo travesse, per, jo garre per ahir per la Marjal del tio Paco. No, per la CB 670 i la CB 673. I un marge d'error de 2 quilòmetres. 2 quilòmetres amunt o avall, molts quilòmetres hi ha de piles. A gran dia, temps. Marge d'error de 2. 7,5. I plante. 7,5 i plante. Ai, com... Diu Vicent. Espera, vaig a tapar. Mireu, a veure. A veure què diu ell. Què diu ell? 7,5. Correcte. Oh, resposta correcta. Ningú no s'ha enganyat, eh? Ni de 7 metres. Aneu medint això, aneu medint de pila. Sí, a pams que ho han medit, a pams. Que crac. 7,5. 7 quilòmetres no venien de piles a Gandia. És la pregunta dels amics de Turauto. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Segona pregunta, falla Escolapia. Com es coneix popularment l'alqueria de don Alonso, aquella ubicada en la Marjal de Gandia i rodejada d'ullals temps? Alqueria de don Alonso, ubicada a la Marjal de Gandia i rodejada d'ullau. Sí. No, no ho sé, no ho sé. Tan que això diu don Alonso mos ha marejat. No, és per marejar, si les preguntes fan aquesta idea, Miquel. Pot ser l'alqueria del duc? Quiliqua, efectivament, l'alqueria del duc. És coneguda com a alqueria de don Alonso, popularment, alqueria del duc. Muy bien. Sant Pere, quin esdeveniment esportiu organitzat per la cadena SER s'ha celebrat en Gandia el passat 12 d'octubre. Temps, 12 d'octubre, organitza esta casa la cadena SER esdeveniment esportiu. És el triatlón. Penseu fer-ho en un futur pròxim? Per què no? Que té un triatleta que no tinga Vicent. Bueno. A millor... Antes el fem, però ja no. Millor té altres formes, distribuït d'una altra manera, però... Efectivament, el triatló de la cadena SER, com SER Tri. Triatló de la SER, el SER Tri, efectivament. Bien, bien, bien. Pregunta per a la falla. Escola Pia diu, si anem a dinar a Ròtova, anem a un bar de Ròtova, parlant de Ròtova, i demanem el plat típic, què estem demanant? Temps. Les coques de dacsa. Les coques de dacsa, efectivament. Magnífiques, així tenim una mostra. Coques de dacsa, que fan molts llocs de la Safor, però Ròtova té aquella, en fi, ben merescuda i ben guanyada fama de fer-les boníssimes i a molt bon preu. Segons el lloc que vagis, tens millor preu o en tens un altre. Tu eres també de farcir-les, aixina també, en la seva tonyineta, el seu abuet, tens algun truquillo? No? Aixina, tal qual, molt ben espencaet, també està molt bon i li poses una anxoveta segon pressupuesto, efectivament. Sí, senyor, coques de dacsa, molt bé. Pregunta per a Sant Pere i diu, de quin municipi parlem si diguem que originalment pertanyer a Gandia? Pertanyer a Gandia, pertanyer a Gandia. I que en 1536 es separà de la capital de la Safor per a erigir-se com a rectoria de moriscos i més tard, ojo a este dato, se li anexionà Xeraco. Temps. De quin municipi parlem si diguem que originàriament va pertànyer a Gandia? Es va separar de la capital de la Safòria fa molts anys, 1536. Se va erigir rectoria de moriscos i més tard se li anexionà Xeraco. Estem parlant de... Xeresa. Ho dius així, com si no... Xicoteta eres i xicoteta el quedaràs. Això li va dir la gitana quan va entrar. Completeu les preguntes en unes dites populars. No sé si són exactament necessàries, però donen... adornen molt bé el programa. Molt bé, Vicent. Efectivament, resposta correcta. Estem parlant de Xeresa. Efectivament, Xeresa. Dir Xereso en Xeresa. Val a dir Xereso en Xeresa. Molt bé, qui és, i es pregunta per a la falla Escola Pia, qui és l'actual alcalde d'Oliva? Aixina, pim-pam, sense més. Directe. L'alcalde d'Oliva, temps, que no ho he dit, és... Salvador Fuster.
Salvador Fuster, de vostès d'acord? Sí. Sí? El tercer bate de los New York Yankees bé, també està d'acord? Perfecte. De quin partit és? Socialista i no es tornarà a presentar. I no es tornarà a presentar. No. Va dir ell ja que no es torna a presentar. Sí. Ex-corresponsal d'esta casa. I ex-corresponsal d'esta casa. Colló, és que... Què es pregunta era esto? Que ho saben tot, efectivament. Salvador Fuster, sí senyor. Un abrazo, Salvador. Clar que sí. Però Boro Fuster, sí senyor. Pregunta per a Sant Pere. On hem d'anar si volem visitar una recreació a escala del ferrocarril Alcoi-Gandia, situada en el parc del trenet de... Temps? Almoines. Ho hem de posar més difícil. Calafat, això ho hem de posar més difícil. Això està molt fàcil. Efectivament, Almoines, ben dit, ben contestat. Sí, senyor, el parc del trenet, molt recomanable la seva visita i conèixer aquest trajecte històric entre Alcoi i Gandia, que feien temps el trenet. Xucutxaca, xucutxaca, xucutxaca. En Almoines, molt bé. Pregunta per a la Falla Escolapia, diu, quina ruta que comença i finalitza en Potries i visitem elements claus en l'estructura hidràulica, és a dir, és una ruta en la que visitem elements com partidors d'aigua, séquies, assuts. És coneguda com la ruta... Temps. Visitar elements claus en l'estructura tradicional hidràulica de la comarca. La ruta de l'àvia de les séquies de... Mobre, té un nom. Té un nom. Ho he contestat ahir una barreja de coses. Definiu-se. Pues la ruta de l'aigua. Por la ruta de l'aigua. Però dius aixina com que no. Ja. El 50%. És coneguda, efectivament, i aixina és nomenada com la ruta de l'aigua. Mentre estem veient així un dels partidors, efectivament, d'aquesta ruta de l'aigua en la Safor. Sí, sí, sí. 10 de 10. Molt fàcil. Això està molt fàcil. Tindrem que complicar-ho. No, estan fent-ho molt bé, la veritat, els dos equips. Sí, senyor, anem a la tercera ronda de preguntes. Prepareu-se, que ara sí que ho hem posat fotut. Tira-li. Tercera fase, reconeixes el teu poble, és el teu poble o no és el teu poble, tu passes per allà i dius, tac, sé quin poble és, efectivament, per anar de poble en poble del Safor, si tens que canviar el cotxe, tingueres tu que canviar el cotxe, per exemple, tu fes el que vulguis. Però el que jo te recomano, ara que em va el tema del plan PIB, si tens un cotxe de més de 10 anys, te fan el descuento, on te recomano jo que vagis? A Volkswagen. Per què? Perquè són cotxes, home, alemanys, són motors de categoria, són motors amb moltíssima tecnologia. I és que jo vaig curt de diners, Joaquín, un Volkswagen, ah, però tens el Volkswagen Polo, que és un cotxet de categoria. Si puges en un, ja veuràs, com si fos un cotxe gran, però fet menudet, especial. I entre els molts extres que tens, per exemple, en el tema de seguretat, el Volkswagen Polo t'ofereix, per exemple, un sistema de frenat d'emergència en ciutat. T'ajuda a mantenir l'estac, la distància de seguretat en el que va davant. On pots fer-te en el teu Polo? Volkswagen, en Gandia, clar que sí, en Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairen, número 30. Segons vas cap a València, saps que queda a Madrid. A Gran Via, Castell de Bairen, veus allí Volkswagen. Entres allí, veuràs de categoria, t'atendran fenomenal. Reconeixes el teu poble, anem allà, tenim tres pobles per reconèixer, i el primer, a veure si se veu també des de casa quin poble és este. I veu les mans del faristol, per favor, i no s'hi val apretar el botonet fins que jo diga temps, eh? Pobles, temps? Guardamar. Has anat tu allí? Festeges allí en Guardamar? No, però el conec, el poble. Ah, estat allí. Amigo, Guardamar de... De la Safor. De la Safor. Molt bé. Efectivament, que hi ha també del Segura, eh? També és cap avall. Comarques del Sud. Muy bien. Efectivament, Guardamar de la Safor. Bonica localitat. Besos per a la gent que et veu des de Guardamar de la Safor. El segon poble... Home, jo crec que el reconeixereu en seguida, no? A veure. A veure si sabeu quin és. Sí, home. A veure si es mans, cavallers. A veure si es mans. Ja va. Pobles
Temps! Ah, sí. Sant Pere. Beni Arjó. Bressol. De la Safor. D'Ausias Marc. D'Ausias Marc, efectivament. Bressol de la Safor. Perquè no. Muy bien, muy bien. Ens queda un tercer poble de la Safor. Reconeixible per algun detallet. A veure si sabeu quin, a veure. Dir-li. Bona. Mans, i ses mans. No. Pobre. Ses muntanyes són una pista bona, eh? Pobre, ses mans. Quin poble és? Temps! Sant Pere. Benifairó. De? De la Valldigna. Ting-dong. Sí, senyor. Benifairó de la Valldigna. És la resposta correcta, efectivament. He posat les ulleres, eh? I... Oh! Quin col m'he pegat. Anem a la següent ronda, que ara us contaré lo de les ulleres. M'he fet unes de categoria. Anem allà, en seguida. Que si són de categoria, de marca, però de primeres marques. Mira, tinc. Bueno, tenen, en visió en àudio, tenen. Dolce & Gabbana, el Tommy Hilfiger, Loewe, Ray-Ban. Mira, aquestes, per exemple, aquestes que m'he fet són Emporio Sports. És Emporio Armani, italianes. Toma. De categoria, amb blavet, especial, sabeu? A la tele, blavet. Tinc aquestes altres, a veure's, per exemple, si t'has agradat i veuràs un altre tipus de muntura. Mira-ho, oi, tac. Aquestes amb blavet, així, més personalitat, més rotllo George Clooney, eh? Molt bé. Si tens que fer-te tu unes ulleres, per exemple, te les tens que canviar en cristals progressius, mira l'oferta que tenen en Vision Audio. T'emportes unes i unes altres de baix. En el preu, xe, impressionant. On està la família de Vision Audio per a fer-te aquestes ulleres? En el número 2 del carrer Benissuai. I també, si estàs en el Grau, dic, me ve millor en el Grau, si no agarra la Marina i això, doncs en el carrer Mare de Déu del Grau de Gandia, carrer Verge del Grau de Gandia. Vision Audio, xe de categoria, per preu de 1 a 2, de marca. Mira, vaig a deixar-me, és que me queden de categoria, no? Tinc un rotllo així. Xe, que cregut eres, Joaquín, xe, que lleva les ulleres. A veure, anem... Ei, un moment, que no hem fet el marcador, efectivament, la cosa està ja molt apretada. 12 per a Sant Pere i 11 per a Escoles Pies. Tot queda en la barriada, però ja molt bé. En fin, a què? Portem bé el marcador, a veure si mos falla avui també l'ordenador. Oh, avui l'ordenador no falla, que és una meravella, home, és una meravella. Vinga, les 10 d'últimes, eh? Estem en la final, ja, eh? Ja s'ha acabat el tema, eh? Vol dir-se què? Ara la pregunta va per als dos. Ara lleveu les mans, no, sense tocar el faré, sense... Aixina, relajadament, perquè... Exacte, jo faig la pregunta, en si dic temps, pam, i el que contesta, que primer apreta. Ah, igual a voltes no és el que més ràpid apreta, perquè també és saber la pregunta. Aixina, que anem allà. Anem a veure. Convent de les Esclaves de Benirredrà. Guerra Civil Espanyola. Convent de les Esclaves de Benirredrà. Quin ús se li va donar temps? És pensar-ho un poquet. Convent de les Esclaves, Guerra Civil... Hi havia moltes persones que estaven... Un? No tinc ni idea, però un refugi. Un refugi! Un refugi no era un refugi. Què pot ser? No sento un refugi. Podria ser que ho utilitzaren com a... Com a hospital o com a presó. Sí, home. O com a... per fer-ne a torrar, o com a... per fer el mercat, allí el fem, per si plovia. Home, una resposta, José Manuel, una resposta. Quina? Jo crec que era com a... Quina? Com a... La primera, hospital. Com a què? Com a hospital. Com a hospital. Esteu d'acord, els tres? Sí. Pues no. No, pues vale. No puc fer altra cosa que felicitar-vos, efectivament. Perquè, efectivament, la tinguem un hospital, eh? Una façana més bonica. Convent de les Esclaves de Benirredrà va ser un hospital en temps de guerra. Muy bien, muy bien. Bueno. Bé, tranquil·litat. La Safor, mapa. Comarca de la Safor, val? Tenim la comarca de la Safor. Nord, sud, oest. Però amb què limita la comarca de la Safor per l'est, temps? Amb què? La mar Mediterrània. La mar Mediterrània, tocallo, sí senyor, que ràpid. No, com...
Ha de pensar ràpid, eh? Sí, senyor. Sí, senyor. La mar Mediterrània. Miquel estava pensant en Eivissa. Tens tu querència per allà? Tens algun... Tens coses que aclarir, la gent Eivissa? O algo? Simo? Jo no. No, Miquel, era Miquel. Miquel. Ah, Miquel! Miquel. Senyor Miquel Pérez. Home, clar, és de veres, no havia caigut. Senyor. Sí, senyor. La mar Mediterrània, efectivament. Atenció! Esta casa, Telesat de Fort, molt bona televisió comarcal, sí senyor, i feta amb bons xavals i bons professionals i xicones. A veure, programa que apropa l'actualitat municipal i els punts de l'ordre que es tracten als plenaris de Gandia. El programa se diu Vox Populi, que presenta aquí temps... Miquel, falla... Escol Espies. Presenta aquí... Qui? Lídia Pellicer. Lídia Pellicer! Qui, si no? Lídia Pellicer, efectivament. Ho dius com en dubte. Ho dius com en... És que m'assustes. Ah, això sí, jo és que sóc molt d'assustar. Lídia Pellicer, efectivament, és la resposta correcta. Pum, per a la falla, Escola Pia. S'estreta el marcador. Hasta aquí puedo leer. Va, que va la quarta pregunta. Esta també és de rapides, eh? De pensar ràpid. Sí? Per a tots, per a tots. A veure, monestir... de Sant Jeroni de Cotaula. No. No de geografia ni d'història. No. Sant Jeroni de Cotaula. Pensem, Sant Jeroni de Cotaula. En G o en J, temps. Miquel, falla. Que te dic a tu perquè apretes tu. Vols dir-ho tu? G o J? J. J. J de... Geroni de Cotaluà. Jota de Joaquim, efectivament, Jota de Jota. Efectivament, Sant Geroni de Cotaluà, en Jota, no en G. Molt bé. Che. Això què fa? Com va el marcador, si vol dir? Tenim clar. 14-13. 14 Sant Pere, 13 Falles Colòpia, Baixina, o al revés. Baixina, 14 Sant Pere, 13 Falles Colòpia. Bé, correcte. No, per anar actualitzant de tant en tant la cosa. Un escut. Ahí va. Mireu-lo. Pertany a quin poble temps? Escola Pia. Xeraco. Lux Fulget in Aqua? Sí, senyor. Xeraco? Sí, senyor. Sí, senyor, correcte, efectivament, molt bé. Lux Fulget in Aqua. Està lento, Sí, efectivament, Però segons que dius, tens que trobar. De Xeraco. Ajuntament. No, ajuntament igual no és precís, no? O sí? Sí, aquesta cosa que ja... Orla que té ahí damunt de, que posa l'Ajuntament, serà perquè és l'Ajuntament de Xeraco, molt bé. Esta és la pregunta que fa 5, que estem ja... Això vol dir que estem empatats. I queden 5 preguntes. Uf, mare de Déu. Ojo al dato. Va, pim, pa, estem en el final del programa. Màxima emoció. Tir i arrossegament. Tir i arrastre, popularment. En cavall. Això que fan, vale? Tir i... i arrossegament de cavalls. En Gandia, a la manera tradicional, se celebren en quin lloc? Beniopo. El barranc de Beniopo. Més pròpiament, efectivament, Beniopo, i més exactament, el barranc de Beniopo. Sí, senyor, la competició tan tradicional de les nostres terres, tir i arrossegament. Deixarem com a bueno. Lo què? Deixarem com a bueno. Home, i Beniopo, i després el barranc de Beniopo. S'ha d'actualitzar, al costat de l'ermita de Martorell, era l'últim lloc. Sí, escolta. Va, que mos queden 4 preguntes. Va, una per davant, Sant Pere. Patrona, Mare de Déu de la Font, de quin municipi tem? Sant Pere? De Villalonga. Villalonga, estan en festes ara, no? Sí. Molt bé, aprofitem per enviar un bes molt fort a Villalonga i a les seues festes que estan celebrant les ara. Punt i final, posen al calendari festes de la comarca Villalonga. Sí, Mare de Déu de la Font, patrona de Villalonga. Mos queden 3 preguntes, diu. Estem en Oliva. Parlem d'una festa declarada d'interès turístic autonòmic. Quina temps! Falles Colòpia? És moros i cristians. Pareix que com si no va respondre, a última hora respon. Esteu d'acord? Sí. És moros i cristians? És correcte? Sí. Autonòmic? Sí, correcte. Molt bé, efectivament. Moros i cristians d'Oliva, declarada d'interès turístic autonòmic. Una per davant, Sant Pere. Txia, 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 txia
A quin poble una pista podia ser? A quin poble
de referent, en referent nobiliari, en referent nobiliari, no em voldria marejar, sinó ajudar. A quin poble pertany una antiga partida anomenada el Cria dels Frares? Temps. A Rotovà. Rotovà no és correcte, no. I a rebot, però la falla escola via. Referents nobiliaris, ajuda? Faris que no. No? El Cria dels Frares està a... La Cria dels Frares està... S'ha acabat el temps, ja, va, un rato. No? El Faüí? No. Cria la Comtessa. Però el tema nobiliari, jo la pista. Home, ja sé que no era fàcil dir... No, macho, què dic? No, no és una baronesa ni és una marquesa, l'altre. Nobiliari, per això he dit nobiliari. Perquè, sí, no era fàcil la pista ni tampoc la pregunta. Així no les tenim que fer des de partir d'ara. Collin sos, escolta, el Cria la Comtessa està... L'antiga partida del Cria dels Frares. Una per davant Sant Pere i última pregunta, és correcte? Bien, fantàstic. Dos per... A veure, no renyim, esta s'ha d'explicar bé. Esta pregunta s'ha d'explicar bé. Parlem de la Marjal. Marjal? Sí. Quina? Ahí vaig. Vaig a tratar d'explicar-ho. Vaig a parlar de la... A veure, parle de la Marjal de la Safor. Entesa com a tota la Marjal de la Safor. Val? Va. Tots els llocs i termes municipals on hi ha Marjal en la Safor. I jo pregunte, de la Marjal de la Safor hi ha sectors millor conservats, on la presència d'àguia de Marjal és més notòria i estan millor conservats. Vale? Digueu-me dos, temps. Cola Pia. El Ullal de l'Estany. Que està on? Al costat de l'Alqueria del Duc, en la Marjal de Gandia. I l'Ullal de la Perla, per exemple. I l'Ullal de? La Perla. Que està? Al costat. Això és... A veure, no dic que no siguin dos bons ullals i dos bons llocs on hi ha àguia, efectivament, en l'antiga... l'antiga, la Marjal de la Safor. Però no volia dir això. La pregunta no era, no era... No dic que són bons ullals, magnífics ullals, però les dues zones millor conservades de la Marjal de la Safor no són aquestes. Són quines dues? No? Segur que passa? Que no era fàcil tampoc plantejar la pregunta. Ja ho sé, ja ho sé, no era fàcil. Ara, quan te'n diga la resposta, diré, ah, home, haver-ho no, explicat d'una altra manera. Jo volia dir, la Marjal d'Oliva, pego, ah, i la de Xeresa. Ah. A veure, són de la Marjal de la Safor, que sí, estaríem d'acord, sí, que són els llocs de Marjal en la Safor, que estan millor conservats, tenen més quantitat d'aigua i són més marjals, per dir-ho d'alguna manera. El tram de Marjal que hi ha a Xeresa, val? I el que hi ha a Pego Oliva o a Oliva Pego. Faig una altra pregunta. L'ordenador me diu que faci una altra pregunta, perquè aquesta pregunta no és que estiga mal, està bé, però era difícil plantejar-la, inclús. Quan ens hem reunit en Tremendo Sanedrín, el gran col·lectiu de guionistes del programa, com fem la pregunta? Ha hagut tota una discussió i no sabien com plantejar-la. Tornarem a parlar de la Marjal Pego Oliva i de la Marjal de Xeresa, però ho farem d'una altra manera, perquè no era fàcil. Llavors, quina vols que fas, Samanté? No era fàcil, aquesta pregunta. Caram, però esta que tinc, estos són uns fenòmenos, estos... A veure, fem la de la foto, vale, primo, estrugo, fem la de la foto, la cosa seria... I si el temps ja està dit, i la cosa, si vos val aixina, posarem una foto, i el que primer sàpiga què és, catapum, que apreta i que diga el que és, vos pareix bé? Us pareix? Sense temps ni res, eh? Una nova modalitat, que estem en esta segona temporada, que pareixi. Va, posem la foto, pam! I primer que diga, però les mans tenen que estar en el mateix lloc on estaven, Vicent. Val? Val. A veure, què és això? Còpia, què és això? Això són margallons. Això són margallons, Déu meu, sí senyor, efectivament. Això són margallons, i per això se diu més mudat que un margalló. Efectivament, perquè mira si van mudats, no sé, no ho he entès mai, això dita. Efectivament, estem parlant de margallons, qui no ha jugat de menudeta, picar aguçons i estirons, efectivament, clac, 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 minxar-se la releta, sí, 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 del margalló. Això significa, què significa? Que hem empatat? No pot ser. Sí, sí. Esteu d'acord o anem a impugnar? Que estem d'acord, estem d'acord. Que mos han impugnat per la categoria de finalista, recordeu-se que mos l'han impugnat. Mos ha costat, I ara,
Ara què fem? M'ho donem la mà com a cavaller i repartim... Tiene una altra pregunta de desempat? Jo crec que sí, seria lo correcte. Seria lo correcte. Té que n'hi haurem guanyat. O és... Té que n'hi haurem guanyat. O sou guanyadors ex aequo de l'últim programa de la primera temporada i també guanyadors ex aequo del primer de la segona. Ojo, eh? Ojo, que això tampoc... Va, anem a tirar una de desempat. Va, tirem una... Així que guanyi l'escola... Tirem una de desempat. Que guanyi l'escola Pia, que... És que, nano, és que està... Té tela, eh? Està té tela, marinera. Anem a veure, va. Vale, vaig a tirar-la així. Anem a veure. La xila, va. De tirar-la de baix. Si mantenguen la informàtica, barbaritats. A veure, va, estem ràpids, però de bon rotllo, val? Jo diré tres xifres. 2.000, 3.000 i 4.000. No, no, heu de triar una xifra. 2.000, 3.000 o 4.000. Ara, referit a què? Un moment. Referit a què? Referit a... Habitants de Daimús. Sant Pere. Està... 2.000. No, no, 2.000. 2.000. No és correcte, rebot. 3.000. 3.000 és la resposta. Al voltant. 3.000. Efectivament. Molt proper de 3.000. Txan, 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 txan. Bueno, txan, txan, en l'alegria per a... Si et pregunta, la sabien. Aquest moment de tensió, eh? No s'hi val anar impugnant programes per ahir, eh? Hem fet el desempat, efectivament, al voltant de 3.000 habitants són els habitants de Daimús en un moment de desempat. Vos torne, per tant, el nom, no, per la... Això no val. Heu quedat de categoria. Si vingut a complir, vingut a complir. Si voleu, se partiu els regals, perquè ho heu fet de categoria, però de categoria internacional. Sant Pere i Falla Escola Pia. Molt ben jugat, tios. Molt ben jugat. Aplaudíssiu vosaltres, perquè com així, els uns als altres. Vicent Giner, José Manuel Montagut i Ximo Lasso per Sant Pere Apòstol de Gandia, molt bé, Miquel Pérez, Maure Albinyana i Carlos Català per les escoles Pies. Vale, els regals que fem, els destapem o què? Vinga, va, no? Va, però comenceu, tira-li, va. El 3, B. No, sí, superpinxos quants portareu? Ah, no, que l'altra volta era el cap de setmana. No tenim pa sopar, ja tenim pa sopar. Això és un regalot, eh? 6 superpinxos i botella de vi. Ara va. Muy bien. Escola Pia. C7. Carabassa. Perdona, sec de regal d'interiorisme de 20 euros ahí cap a Paco Moragues, dissenyor d'interior. Muy bien. Bueno, tria un regalet i a la marxa. Sant Pere. A4. Home, l'havia dit d'Andes. Ho he vist el cotxe ahir? Un dia aixirà, eh? Mira, 20 euros també, en este cas també per a... per als clients de casa, de la llar. F5. F5. Ulleretes de visió àudio de categoria internacional. Muy bien. Benissuai número 2, ja ho he dit, no? Tireu-li. D7. Sí, una cistelleta variadeta de comprado. Això és de categoria, eh? Tinc cistelles per a l'altre dintre. No, és de Nadal, eh? Però de categoria. Sí, sí, de categoria. Escola Pia. E2. Va, mira, 2. Els favorits, i tu que saps, l'Hotel Bairet. Sant Pere. G7. Va més ràpid, me li parles tu. Aquí ja mos coneix a mosatros. Hòstia, 12 castanyes xalaer, no? Maravilla. Maravillós. Falla, Escola Pia. A1. Però ja n'és de sal, ja en teniu dos parets de categoria. Aneu i trieu les anys d'invisió en àudio. Sant Pere. G4. No, però que no siga tot menjar, diguem. No, no, clar, clar. Tenim dos menys. Tenim quatre. Dos mitjanetes. Aneu com a anar-les? Ja. Sí, sí. Això que hauríem malat. C2. C2.
No, que la estrelleta de Comprado, això és un regal de categoria. Ala, i des d'ara i fins al final, per als Calespies. Seguiu. D4. 4. Ja ne són 40, aneu ahir Paco Moragues. Paco Moragues, a veure, per 40 euros que s'enduguem? Disseny interior. Més. 5C. Ja m'ha complicat. 5C. Ja espera 4, l'espai. Ja tenim un bon cap de setmana ahir en el Bairen. Més. C, 2. Molt bé, adéu. C, 2. Què passa? Si ets variats, aneu encomanant. Oste, jo soc més de pesolets, jo més de tomaqueta i un remit. Més. B, 6. Home, tres ulleres de sol. Una per cada una. Ah, pues. I este és l'últim? Pues a veure. Jo? E, 5. Som per dinar, eh? Toqueu allí. Calistro, està ahí? Molt bé. Una tauleta per a dos que tenim, la del menú de... I tu saps que el disfruteu moltíssim. Tu, algú m'espera que ja heu disfrutat el programa d'avui, que això és una risa. I la setmana que ve no vindran els de Sant Pere, o sí? Ha sigut un plaer, lo de les samarretes ha sigut un punt. Igualment. Vos sabria mal que vos demanarà que tornareu a fer el gag. No, no, absolut. Per l'última volta. I tu què saps? Més que tu, Iroi! Que sou uns cracs. Vicent, José Manuel, Ximo, sempre us portarem en les nostres coses. Gràcies uns a vosaltres. Fenòmenos, uns fenòmenos. No finalistes. Finalistes? No finalistes. Molt bé! Guanyador, tots els campions. Ah, però podrien ser els campions de la segona ronda de la Falla Escolapia, que ha fet una molt bona puntuació. Xicons, ha sigut un plaer, no sé què fer. Miquel, Maure i Carlos, que heu passat molt bé. Que acabe molt bé la temporada de béisbol, acabes batejant de categoria. Molt bé. Che, que estigueu bons. La setmana que ve més. Mua, besos per a tots. Au, adeu. Aplauso fuerte. Ladies and gentlemen. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benissuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.